La idea és trobar candidats per ocupar llocs de treball que ara mateix tenim vacants. Entrevistem una mica i ja després passem a una altra entrevista amb més deteniment al centre. Necessitava feina, vaig trobar aquesta fira i he sortit amb una oferta de treball i ara mateix el dilluns començo, així que estic molt content, la veritat.